Aquest era el moment que els manifestants saltaven a la set per l'entrada de l'Avinguda Catalunya de Tarragona. Durant més de mitja hora, unes 200 persones van mantenir tallada aquesta via en els dos sentits de la marxa. Els Mossos van tallar les altres entrades de seguida, fet que va provocar que no es formessin grans cues de vehicles. Passada una estona, la policia estava a punt d'intervenir, però els concentrats van decidir aixecar el tall. Aquesta va ser l'acció que es va dur a terme un cop finalitzada la manifestació del centre de Tarragona, convocada per diverses entitats i partits independentistes. Sota el lema 1 d'octubre, ni oblit ni perdó, més de 4.000 persones, segons la Guàrdia Urbana de la ciutat, van participar en aquesta marxa que va arrencar des de la plaça de la Font i va finalitzar a la plaça Imperial Tàrraco, davant la subdelegació del govern espanyol. En aquest punt es va llegir un manifest conjunt per rebutjar l'actuació policial d'ara fa dos anys i per reivindicar l'esperit ciutadà que va fer possible aquell referèndum d'autodeterminació. Tot plegat amb un missatge final, implementar d'una vegada els resultats de la votació de l'1 d'octubre.